Dins estareu apretadets, de que si voleu estar més en Fora, pes... fora. Si vols ho repetim. Y todo el tema. Entonces, claro, me costa una pasta, la sobrasada de la de Castells de Castells, que es la que digo Sí, voy, sí. Ahí tengo para tranquilo, sufre a gusto. Això són els patoners que fem a baixa temperatura. Luego tenim lo que seria el pollastre als 3 licors, el magre en tomaca, també que el fem una miqueta a baixa temperatura. Després tenim el conillet, que el conillet a l'ajillo de tota la vida, bullit i en salseta. Goulash húngaro, els caragoles de ma abuela, que feia ma abuela, i la sepieta guisa, que també la feia ma abuela, que és sepieta guisa a la malagueña, i unes mandonguilles, que la fem tota en carn de palacios i tot el tema. Ostres, El vídeo de presentació. tindries que un dissabte millor, perquè normalment tinc la barra... Sí, la idea es obrir, pero... Pues bueno, me alegra.